Independents a ICAT. Quan em trobi sol al teu costat, aquest soc de la pluja despistat. Digue'm que m'estimes, digue'm que tot anirà bé aviat. Ahir vam sentir la veu de Guillem Gené, cantant del grup Mostassa. Ens explicava la seva experiència com a guanyadors de l'última edició del Festival Reusona. Doncs avui recuperem Mostassa, perquè demà divendres presenten el seu disc a la FNAC Triangle a partir de les 7 de la tarda. Per tant, res millor que en Guillem faci els honors, parli de la banda, del disc i del concert de demà. Hola, bones, sóc el Guillem Gené, el cantant de Mostassa. Som un grup fincat a Valls, ara fa un parell d'anys que ens hi vam posar. Som 5 i podríem dir que fem rock-pop en català. La gent, hi ha gent que ens diu que li recordem una miqueta Radiohead o Muse, a Vetusta, que podríem dir que són les nostres influències principals, tot i que sempre acabem fent una miqueta el que ens surt de dins, estilísticament. Acabem de publicar el nostre primer disc, que es diu El que vam ser. Són 11 cançons que vam anar escrivint al llarg d'un any, i la temàtica del disc podríem dir que és un pèl nostàlgica, ja l'indica el títol, no?, El que vam ser, i sobretot parla del que ens ha passat a la vida i de com arribem a ser les persones que som ara a través del conflicte, sobretot. No és un disc conceptual, sinó que cada cançó explica una història diferent. I com he comentat abans, estilísticament també hi ha moments que són més durs, més estil Marilyn Manson, a moments que són més poperos, i moments també inclús que ens permetem fer un reggaeton o un walking més swingat a lo jazz. Així que és bastant entretingut d'escoltar i sorprenent, espero que per bo. Dia 24, el divendres, estarem tocant fent un showcase a l'FNAC del Triangle a les 7 de la tarda. La veritat és que el directe és relativament diferent al que és el disc, sobretot a nivell de contundència i d'energia, i jo, òbviament, recomano a tothom que vingui a veure'ns i que jutgi per ells mateixos, aviam si els agrada el que fem, i total, és un concert gratis. No es pot demanar més. Heu estat al tanto de tot el que fem i de concerts, no només a Barcelona, sinó per tot el territori. Ens podeu seguir a Facebook, que som Mostassa, i també estem a les altres xarxes socials com YouTube, Instagram i Twitter, com a Mostassa Música. Merci. Aquelles tardes nues, vora la mar, guitarres pampallugues, som a març i una atrevida olor d'estiu m'arriba i penso en tu, que ja no tornaràs, que ja no tornaran moments que no he oblidat, amor, records petrificats. Ara que escolta la seva música, entenc aquestes comparacions que deien que els hi feien amb Muse a vegades, no? Sí, aquesta sí, veu... Sí, sí. També com... de vegades amb Radiohead, eh? Sí, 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 hi ha coses de tot plegat en aquest grup Mostassa, que avui hem volgut conèixer una miqueta millor.